Vull dir que aquest curs, com sabeu, l'hem enfocat de manera que anirem treballant, llegint, analitzant, parlant sobre les monografies que Deleuze va escriure, fins que més o menys va començar a escriure obra pròpia, com si diguéssim, dins de les quals hi ha justament diferència i repetició, a part de la lògica del sentit. Per tant, sembla ser que comencem una mica cap al final, eh? És a dir, en comptes de començar per Hume, Leibniz, etcètera, etcètera, per el que són realment les monografies, comencem pel llibre que Deleuze va escriure en haver acabat segurament totes les monografies, tot i que després van anar repetint coses sobre Spinoza, Foucault, etc. Bé, comencem per el concepte de diferència, aleshores, perquè és probable que sigui un concepte a partir del qual puguem generar no només avui un debat, que és el que pretenem, sinó que ens pugui servir de punt de partida per després potser veure millor quin és el sentit que tenen, que van tenir les monografies de Deleuze. No vull estendre gaire més perquè ja se'ns ha allargat una mica. Per tant, passaria a presentar-vos molt breument Begoña Sáez Tallafuerce, no sé ben bé com pronunciar-ho. Tallafuerce, ok. És professora, com crec que tots sabeu, de l'Autònoma, professora agregada de la Universitat de l'Autònoma de Barcelona, i treballa en el Departament de Filosofia de Gènere. Filosofia. Filosofia de Gènere. No, el Departament és de Filosofia. Ah, és Filosofia. Sí, és un departament molt petit. Que passa que... És com aquí a Barcelona, que tenen tres departaments treballant en filosofia. No? Allà en tenim un i prou. Va, però diríem que el teu punt fort o el teu punt més atractiu o de treball... No, és filosofia contemporània i després filosofia general. Dir-vos també que, a més d'això que he dit, que simplement una presentació és obligatòria, mínima, dir-vos que té un llibre, darrere has publicat un llibre a la col·lecció de filosofia postfundacional. Sí, però encara no ha sortit. Ah, no ha sortit. Ara estic pendent d'escriure. Estàs pendent d'escriure. Ja veus, nosaltres estem apuntant. Però arribarà, jo espero que arribi aviat. Molt bé, fantàstic. Vull dir que és una persona molt activa en el món aquest, participa en debats, en fòrums, en tertúlies, segurament si entreu a YouTube la trobareu en diferents fòrums d'aquests que deia, el CCCB, etc. Bé, avui ens ve a parlar sobre, com ja he dit, el concepte de diferència en l'obra de Gilles Deleuze, i més concretament, no ho sé, però a partir, o sigui, més no, a partir de diferència i repetició, que és el llibre o les pàgines que vam recomanar que en tot cas llegíssiu per poder fer front al repte de parlar de la diferència, del concepte de diferència de Deleuze en aquesta aula d'avui. Després de la seva intervenció, com ja sabeu, obrirem un debat, una tertúlia, perquè puguem establir doncs, diferències. Veure, per tant, i debatre sobre el tema. Per tant, Begoña, quan vulguis, pots començar. Gràcies. Hola, Raül, quina sorpresa! Bueno, he de dir que el Raül va ser el meu professor de filosofia contemporània quan estudiava filosofia a l'Autònoma. No te vas ensenyar de les. El què? No te vaig ensenyar de les. No, de les no. No llegamos a de les. Nos quedamos en Heidegger. Pero de les no, és veritat. Bueno, me hace mucha il·lusió. És a dir, estic molt contenta de veure-us a tothom, però Raúl em fa molta... Perdó, no he presentat la gent. Però suposo que durant el debat ja ens anirem coneixent i en tot cas... La primera cosa que he de dir, i segurament la culpa d'això la té el Raül, és que jo no sóc un especialista en Deleuze. Vull dir que llegeixo Deleuze amb molta
inquietud. I per mi la lectura de Deleuze és sempre molt estimulant. Però així com sí que he treballat més amb pensadors contemporanis i de l'època no contemporània, bueno, depèn de quina cronologia es faci servir, també, per exemple, Kierkegaard, sobre el que vaig fer la tesi doctoral, Deleuze és un autor que ha anat... Deleuze és un autor que ha anat arribant a poc, diríem, a la meva vida filosòfica. Abans que Deleuze va arribar a Foucault, i per suposat abans va arribar a Nietzsche, vull dir que Deleuze és un nou company, diríem, de camí filosòfic. No? També vull advertir que de les pàgines que vaig enviar, o del llibre, vaig parlar d'unes 3 o 4 pàgines, i realment és això el que m'agradaria que poguéssim compartir avui, la lectura de 3 o 4 pàgines de diferència de repetició, perquè per treballar el text de diferència de repetició i fer-ho com em sembla que treballeu en aquesta aula, en aquesta... tertúlia, seminari... Sí, en aquest context, diríem, necessitaríem moltes sessions. Per tant, no espereu que us expliqui jo ara aquí el secret de diferència i repetició. No us explicaré el secret de diferència i repetició. Però sí, diríem, m'agradarà compartir amb vosaltres allò que a mi m'inquieta, diríem. Les preguntes o el marc en el qual Deleuze formula aquestes preguntes entorn de la noció de diferència, del concepte de diferència, del terme diferència, que tal com les formula Deleuze aquestes 2-3 pàgines de diferència de repetició. Però abans de passar a les pàgines, m'agradaria fer com una contextualització, podríem dir, no? És a dir, que d'alguna manera us permeti veure vosaltres o entendre com és que són aquestes les preguntes que a mi em resulta interessant de destacar de diferència de repetició. No? És a dir, on es genera aquest interès. D'alguna manera, avui es parla de recerca, de saber situats, doncs una mica el gest, diríem, de primer, em sembla a mi que cal fer, és situar les preguntes. No? Per generar coneixement, em sembla que la primera cosa que cal fer és situar les preguntes que han de portar aquest coneixement, i és el que m'agradaria fer ara. Jo diríem, bàsicament tinc dues vies d'entrada al pensament de Deleuze, dues i mitja, podríem dir. La mitja seria Foucault, que avui no està convidat al ball, i les altres dues són Hegel i Nietzsche. Nietzsche, per suposat, de manera explícita, està present en el pensament de Deleuze, en llibres sobre Nietzsche, i a més la monografia que tractareu aquí, per tant no diré gaire cosa d'això, però sí que he de dir que tant pel que fa Hegel com pel que fa Nietzsche, el que és rellevant, el que d'alguna manera entenc jo que fa seu Deleuze en relació a la diferència, és una primera distinció, que és una primera operació, podríem dir, de la diferència, com a dispositiu de pensament, no? Que és el pas, i encara miraré ser més específica, el trànsit, i no és, després ho explicaré per què dic trànsit i no un altre sinònim, no? De l'ésser a l'esdevenir. No? Podria dir, bueno, Heidegger també el podríem portar a col·lació aquí, efectivament, però de moment el deixarem una mica apartat. Diríem que, no, ara no voldré fer una genealogia tampoc, però diríem que jo identifico, és a dir, per arribar a la diferència amb Deleuze, és important parar atenció a la diferència amb Hegel, per començar. No? I ara estic seguint una cronologia una mica particular, però diríem que pensant en termes cronològics, si seguíssim, féssim una mica de filosofia forense, no?
i seguíssim la pista de per què perquè les preguntes que Deleuze fa en relació a la diferència són les que són, crec que la primera pista que hauríem de seguir, com us dic, és Hegel. No? Hegel és el pensador en el context del pensament occidental que suscita el trànsit del pensament metafísic a una altra forma de pensament. Sí? O de la lògica de la metafísica a una altra forma de lògica. I el tema del trànsit aquí és important perquè ara ja ho deixo així anar d'entrada dient que la hipòtesi de la qual a mi m'agradaria partir és que la diferència en Deleuze es pot pensar en termes de trànsit. No? La diferència en Deleuze seria una diferència trans. Sí? Ja anirem veient què vol dir això. Però fonamentalment el que vol dir que la diferència en Deleuze és una diferència trans és que s'esdevé. I aquest és el repte. I el repte que comporta pensar la diferència en termes deleuzians és que la diferència s'esdevé. Hi ha una... I en aquest sentit, què diem? Estem dient que no és que la diferència afecti l'ésser o determini l'ésser o conformi l'ésser, no? Sinó a l'inrevés, més aviat. Que és l'ésser com esdevenir, sí? Tal com ens el fa descobrir, per dir-ho així, Hegel, no? És l'ésser com esdevenir que determina la diferència. I això és molt interessant perquè la primera qüestió que amb què topem quan cerquem aquesta forma, diríem, de la diferència, aquesta manera de ser de la diferència en Deleuze és que trobem un concepte que no és el concepte tal com estem acostumades a trobar-lo en la història del pensament. Sí? Per tant, primera qüestió, el concepte, en aquest cas la diferència, dic això perquè avui parlem de la diferència, però una altra hipòtesi, diríem, derivada d'aquesta lectura de la diferència, de diferència repetició en Deleuze, i si compaginem aquesta lectura amb què és filosofia, de Deleuze i Guattari, com dic, una altra hipòtesi és que la diferència d'alguna manera diu d'una forma paradigmàtica de ser el concepte del pensament de Deleuze. Sí? Així com és la diferència, així és el concepte en Deleuze. Sí? I per això és que després es parla de les filosofies de la diferència. No? En el cas de Deleuze, quan parlem de filosofies de la diferència, insisteixo, no estem parlant de la diferència com una determinació de l'ésser, sinó que estem parlant de la diferència que ha estat determinada per l'ésser. Sí? És a dir, de nou, no és el concepte que determina l'ésser, sinó que és l'ésser que determina el concepte. I aquest gir és fonamental. Fonamental. Si no em seguiu, o esteu en desacord, o us sembla poc clar, prefereixo que m'interrompeu i aleshores ho aclarim. Bueno, ho aclarim, farem el que sí. Posem. En tot cas, intervindré si realment algú volgués dir tal com ens demana Begoña d'intervenir, però potser seria millor que esperéssim al final. Pot ser, però vull dir que també és, diríem, que ja, prefereixo que ningú quedi pel camí, sí, no? Sí. Que tothom puguem arribar al final de l'exposició, si això comporta una interrupció, doncs endavant. Sí, sí. Perquè el que estic dient sí que és molt abstracte, i com que no us conec, i no sé com treballeu els textos, i no sé quin tipus de lectura feu... Potser hauria hagut de presentar-te a la gent aquí, eh?
però no cal, no cal, no cal, no cal. No. Perquè des de l'experiència del moment ja està. Però venim del món de l'art, de la filosofia, de les ciències de les comunicacions, del cinema, de la literatura, de la filosofia, evidentment, de l'antropologia, de la ciència. I som gent molt, molt variada, molt heterogènia des d'aquesta perspectiva. Per tant, tot el que ens estàs dient, cadascú ho està internalitzant, ho està interpretant a la manera de, segons la seva preparació, la seva manera professional d'haver treballat molt centrat en la seva vida, tots aquells que ens han passat, però també a partir de les lectures que hem de fer sobre de les. Perquè aquí hi ha gent que llegeix de les des de fa 40 anys, i gent que com jo, que llegeix de la literatura, que el llegeixo des de fa 6 o 7 anys. Per tant, la interpretació que jo em faré, la que em pugui fer precisament, segur que és diferent. Sens dubte. Sí. Per tant, pots agafar-ho des de tots els punts de vista que tu vulguis. Sí, però el que vull dir és que seguim junts. Ja. Que seguim junts. Això és el que vull dir. Sí, jo... Cadascú des del seu lloc, però que anem seguint junts. Sí, no tinc prou que sí que me gustaría que lo repitieses, lo aclarases un poco más. ¿Qué quieres que te aclare? Es que no acabo de verlo muy claro. O sea, es el ser no está antes que la diferencia, ¿no? Ah, es interesante como lo planteas, ¿no? Aquí estás hablando de qué es más originario. Exacto. ¿El concepto o el ser? Sí. Uh-huh. Es decir, el ser como tal, yo entiendo, he leído muy poco de Deleuze y no, no es esa mi especialización, pero entiendo que el ser es una consecuencia de un devenir. No, no es que la diferencia se dé en el ser, sino que la diferencia aparece en el ser. ¿Entiendes? No sé si me explico bien, ¿no? Sí, pero yo no veo la diferencia justamente lo que planteas. Quiero decir, que aparece y que se dé. ¿Perdón? Que aparece y que se dé se pueden entender en forma sinónima. Sí, es decir, podríamos... La diferencia es simultánea al devenir del ser. Sí, claro. Pero es decir, también, bueno, aquí deberíamos remontarnos a Hegel otra vez, ¿no? Porque claro, diríamos, la característica del pensamiento metafísico, la lógica metafísica de la lógica, diríamos, del pensamiento griego y medieval, por decirlo muy rápido, ¿no? Es que el ser es uno. El ser es uno y no puede ser de otra manera. El ser es uno, que significa que es unívoco también, y no puede ser de otra manera. ¿Sí? Con Hegel se plantea una modificación de esto. Y esto es precisamente lo que significa que la diferencia se hace operativa conceptualmente, pero también ontológicamente. ¿Sí? Es decir, el ser deja de ser uno. ¿Sí? Y ahí es donde, bueno, planteamos la negatividad, planteamos la diferencia, etcétera, etcétera, ¿no? Planteamos la relacionalidad. Ahí es donde empezamos a observar en la historia del pensamiento contemporáneo occidental, empezamos a observar que la diferencia ha dejado de ser el mero otro del uno o el mero otro de lo mismo y cobra ser. Lo que significa aquí es que cobra operatividad, que obra en el ser y por tanto que determina el ser. ¿Sí? Eso es lo que diríamos, llevará al extremo de Deleuze, tal como yo lo leo. La diferencia sí que generaría el ser. No es que lo genere, es que lo determina, porque son cooriginarios ahí. Lo que diríamos con Deleuze es que no hay ser sin diferencia. No hay ser sin diferencia. ¿Sí? Ni conceptualmente ni ontológicamente. Es decir, esa distinción en realidad ya no sirve en Deleuze. La pregunta sería, ¿por qué no se ha pensado antes eso? En la historia del pensamiento. ¿Por qué? Eso es genealogía, ¿eh? Vale, excepto Nietzsche, ¿no? Que sería potser el... Clar, que Nietzsche es el punto de inflexión, claro. Sí. Bueno, y abans Spinoza, ¿eh? Pero sí. Anirem a Spinoza. Anirem a Spinoza. Per què no s'ha pensat abans? Hi hauria
dos termes que serien fonamentals per plantejar, començar a plantejar una resposta a això, que en realitat l'un s'ha d'entendre al costat de l'altre. No? Diríem que en Hegel, bueno, això és una altra hipòtesi, jo aquí vinc a llançar-vos hipòtesi, eh? Vull dir que són allò, com diria Kierkegaard, experiments de pensament, diríem, no? Vull dir que estem, això és un laboratori, estem en un laboratori. Però a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció que per Hegel sigui tan important l'encarnació. El fenomen de l'encarnació. Què comporta entendre, comprendre l'ésser des d'aquest fet, que, per exemple, per Kierkegaard també és molt important, però es planteja d'una altra manera, no? Hi ha un trencament, diguem, ontològicament parlant, el que detecta Hegel aquí és que aquests dos ordres que des dels grecs fins aleshores havien romàs separats, la transcendència i la immanència, es troba. Això és el que Kierkegaard dirà que és una paradoxa. Tot el seu pensament s'articula al voltant d'aquesta paradoxa. Què fer amb aquesta paradoxa? Com considerar-la? Com enfrontar-s'hi? Com relacionar-s'hi? No? I diríem, la lectura, que, de nou, hipòtesi, eh? I és tot molt esquemàtic el que estic dient, eh? L'apropiació que fa Hegel d'aquest model com a model ontològic li permet de pensar l'ésser en clau de negativitat, que no s'havia donat fins aleshores, aquest és un punt d'inflexió, en clau històrica, perquè aquest és el model de l'encarnació, l'eternitat penetra en la temporalitat, la transcendència passa a fer part de la immanència i el materialisme. Sí? De nou, la transcendència es materialitza, no? Hi ha una, és l'encarnació, no? Per tant, aquí jo crec que hi ha un fil molt important que ens dona pistes, de nou, de quins són els elements que de sobte detecta Hegel, que són rellevants, és a dir, la màxima hegeliana, el real és racional i el racional és real, no? Això aquí comença a trencar-se el binarisme, comença a trencar-se aquí el binarisme, no? I a la vegada comença a trencar-se el binarisme perquè es fa operativa la diferència, comença a fer-se operativa la diferència. Què està dient Hegel aquí? Que l'ésser s'esdevé, no? Déu s'esdevé, no? L'encarnació de Déu és això, hi ha un ordre de l'ésser que deixa de ser el que era, l'ésser un, l'ésser immutable, etcètera, etcètera, per participar d'una altra ordre. Sí? I això és la diferència. Aquí és on obre la diferència. Sí. Yo creo que hay un antecedente ya en la teología. Ajá. De la que bebe Hegel, por supuesto, y puesto que Deleuze se refiere tanto a Deus ex Cotto, en la teología no hay un Dios uno, en la cristiana hay un Dios trino. Sí, claro. Y por tanto la unidad es como actualización de la diferencia. Y ahí están todos los posibles ya en el acto divino. Y por tanto, Dios no es simple sin más, sino un derroche de las diferencias, un derramamiento de las diferencias, sí, que después entran en el orden de la encarnación. O sea que la diferencia estaba ya en la escolástica, por lo menos en la teología, diría yo, en el sentido de que no hay unidad sin trinidad. Y por tanto, tan pronto como esa sustancia divina pasa al Hijo y al Espíritu Santo. O sea, ese movimiento de generar esta diferencia. Sí, pero yo creo que igual hay una... Tienes toda la razón, ¿eh? Pero yo creo que igualmente... se podía establecer una diferencia justamente con Hegel y con lo que vendrá después, en el sentido de que no, esa diferencia que está operativa ahí no es una diferencia que tenga nada que ver con ningún tipo de negatividad. O sea, es así.
es así. Eso, es decir, nada va a cambiar ahí. Eso es ese tertium, diríamos, esa trinidad es inmutable. ¿Sí? Diríamos, no tiene un carácter histórico ni material. Sí, inmutable, pero activa. Sí. Porque después entra en el tiempo. Claro. Sí. Pero yo, diríamos, como yo lo leo, entiendo que sigue habiendo un privilegio de la trascendencia. ¿Sí? Sí. Y eso es justamente lo que veremos que se rompe definitivamente con Nietzsche. Tenías una pregunta también, ¿no? En realidad era una pregunta sobre si yo entiendo bien esta importancia de vuestra autonomía de la diferencia cuando introduzco una especie de temporalidad. Que entonces sería el momento diferenciado o diferenciado. Claro. Eso es a lo que llama Deleuze el acontecimiento. El acontecimiento. Mm. Claro, es decir, lo que resulta muy, o a mí por lo menos me resulta muy exigente, muy demandante de la lectura de Deleuze, es que el pensamiento de Deleuze está articulado desde la diferencia. Entonces, la lógica esta de opuestos a la que estamos acostumbradas cuando leemos filosofía, depende, por lo menos hasta Nietzsche, ¿no? Con Hegel ya la cosa empieza a complicarse. Pero hasta entonces, diríamos, hay claramente una lógica del sentido que está operativa ahí, es una lógica, la lógica de opuestos, ¿no? Que es donde, como dice además Deleuze en el texto, se procura la mayor diferencia, ¿no? Y instalarse en la diferencia para hacer filosofía, para crear concepto, comporta hacer de ese crear concepto un acontecimiento, ¿no? Y eso sería lo que no existe en la Trinidad, porque eso no acontece, sino que es así. Eso es, claro. Sí. Y además, bueno, ahí había otros elementos, había el elemento del azar, la contingencia, ¿no? que adquieren un peso ontológico que mantenía hasta entonces, ¿no? Porque la contingencia es como el otro, por decirlo así, de la necesidad, ¿no? o el azar es el otro de la causalidad, ¿no? Entonces, tanto es decir, el pensamiento y el ser que van a la una, sabemos ya, cuando determinan a la diferencia, es decir, cuando constituyen la diferencia como tal, atienden a esa lógica otra, que es la lógica del azar o la lógica de la contingencia. Y es desde ahí que se explica el acontecimiento. ¿Sí? Desde esa lógica otra. Y eso es lo que está permanentemente operativo en el texto de Deleuze. A veces más, a veces menos, pero permanente. Por lo tanto, también hay que estar abierto a entender el acontecimiento de una forma diferente a como estamos acostumbrados. ¿Cómo entiendes tu acontecimiento? Bueno, el acontecimiento es muy presente en nuestra forma de coloquial de hablar y de describir la vida. Sí. Y sin embargo, no le damos ese momento tan importante de aparición. De emergencia de algo nuevo. Sí. Sino que es más bien devenir, incluye diferencia, por supuesto, pues hay un cambio, pero de la misma forma que la diferencia, ahora yo, por lo menos cuando esté leyendo Deleuze, voy a intentar interpretar de otra forma, diferente, mucho más sustancial, por decirlo así, sí. Creo que es lo que he entendido, ¿no? Pues de esa misma forma, o en paralelo a eso, también el acontecimiento me creará una pregunta diferente. Sí. Sí, yo creo que lo fundamental para cómo Deleuze plantea el acontecimiento, que es común además a otros pensadores del acontecimiento contemporáneos, Alain Badiou es, digamos, que lo piensa, además lo piensa desde las matemáticas, y Derrida también piensa el acontecimiento, por supuesto. A mí me ha servido mucho un texto que tiene muy breve Derrida sobre si se puede decir el acontecimiento,
él se hace esta pregunta, ¿se puede decir el acontecimiento? Y él dice, bueno, hay dos formas de plantearlo en función de cuál sea la forma que elijamos, si se puede decir, pero entonces, ¿qué pasa con el acontecimiento? Y él dice, muy bien, las noticias, lo que leemos en los diarios, permanentemente nos explican acontecimientos, ¿no? Lo que se presupone en esta forma de explicar el acontecimiento es que el acontecimiento se puede cerrar absolutamente en esa comunicación, en la noticia, ¿no? Y de alguna manera lo que significa eso es que el acontecimiento como causa consecuencia de algo nuevo deja de estar operativo en esos términos porque pasa a ser medido, pasa a ser controlado, pasa a ser capturado plenamente en su sentido, ¿no? Pasa a ser del orden de lo previsto o de lo previsible, ¿no? Y ahí deja de ser acontecimiento. Entonces la propuesta de Derrida lo que dice es, bueno, el acontecimiento no se puede ni se puede prever ni se puede medir. Y además apunta a una lectura que se puede hacer también desde Lacan, ¿no? Lacan dice, bueno, hay un ámbito, diríamos, de lo subjetivo que él llama lo real, que no es lo real material, aunque también, ¿no? Que va del lado de lo simbólico imaginario. Eso que es real solamente se capta, y él dice, après coup, ¿no? Cuando ya ha pasado. Solamente podemos tomar la medida a eso cuando ya pasó, ¿no? Y eso también me parece muy interesante a la hora de intentar captar cuál es la naturaleza del acontecimiento y además con relación a la diferencia, ¿no? Ahí la diferencia dice ruptura, ¿no? Dice ruptura sin medida, ¿no? Dice... Sí, vale, no sé. Podríamos... Sí. És un gran tema, l'acontecimiento. Podríem dir, com a interpretació, que la diferència entesa d'aquesta manera de l'opciana implica necessàriament multiplicitat i variació? Sí. Sí. El concepte de multiplicitat potser no tots el tenim del tot clar o assumit. O... És repetició, multiplicitat? No. Mm-hmm. Per això deia que si tu nascis o qui vulgui, vol... No, el que passa és que jo crec que implica més coses. Implica multiplicitat, però també atzar, d'alguna manera. Atzar, que deia. Atzar. Sí. Continua, que si no... Vinga, continua, ja s'aniran generant més preguntes. Sí, perquè estan quedant en conceptes molt interessants, el de multiplicitat, per exemple, abans del d'esdeveniment, acontecimiento, sí. Que n'hem parlat, però no li hem tret tot el suc, no. Jo crec que no les li treu, oi, evidentment. Sí. I que jo suposo que per entendre la diferència ha de ser cabdal. Sí, entendre i a mi també està clarament vinculat amb repetició, vull dir que fan part de la mateixa lògica. Va. Bueno, avanço una miqueta més. Per tant, a veure... Ah, sí. Diríem que havíem parlat una miqueta de què passa amb Hegel que conforma el pensament nietzscheà de la diferència tal com el conforma, no? Quan la diferència amb Hegel obre en l'ésser de manera que l'ésser s'esdevé, no? I això vol dir que l'ordre de la transcendència s'esdevé en la immanència, sí? I per tant... cobra, diríem, historicitat i materialitat, i això és fonamental per entendre Hegel, el pensament Hegel, i el pensament Hegel és un pensament històric i materialista. Sí? Sí, és a dir, per això Marx
que és l'autor de Hegel, és qui és. Vull dir, el materialisme històric té l'arrel, troba la seva arrel en Hegel, clarament, no? Això ja ho sabem. I l'altra via d'entrada, com us deia, a la diferència de Deleuze és Nietzsche, i a mi em sembla que el que Deleuze troba en Nietzsche, en relació a la diferència, el que rescata de Nietzsche és el potencial crític de la diferència. Sí? Ja, quan dic aquí potencial crític vull dir que la diferència té una capacitat transformadora que té una incidència en la realitat i que també, i això és fonamental, té una incidència en el discurs. És a dir, que la diferència transforma el discurs. I aquí tornem a estar amb el trans. Hem parlat del trànsit abans i ara hem parlat de la transformació. Vull dir que vaig lligant, abans us deia que com a hipòtesi diria que la diferència és una diferència trans i què volia dir amb això, no? En relació a Deleuze, doncs ja tenim dues excepcions. No? La primera és que comporta un trànsit. La segona és que comporta una transformació. Això vol dir que hi ha en la diferència un potencial crític. Per tant, és per això que en Nietzsche la diferència comença ja a estar operativa de tres formes diferents que diuen d'aquesta transformació com a problema, com a mètode i com a estil. És a dir que si haguéssim de fer una genealogia del concepte de diferència, en Nietzsche trobaríem el plantejament del què i del com de la diferència, tal com després està operativa en el pensament contemporani i tal com està operativa per suposat en el pensament de Deleuze. Sí? El què i el com de la diferència ja el trobem en Nietzsche, ja el planteja Nietzsche. Insisteixo, la diferència és un problema, però també és un mètode i també és un estil. Sí? Les tres coses. I també és important no perdre de vista que en Nietzsche la diferència diu de la relació entre el llenguatge i la veritat. Sí? La relació entre el llenguatge i la veritat fins a Nietzsche, més o menys, de nou, insisteixo que en Hegel ja comencen a passar coses, la relació entre llenguatge i veritat és una relació necessàriament unívoca. Sí? Si no, diguem, la veritat és la veritat en majúscules. No. Diria, per què des de Hegel parlem de, ja ho heu sentit, diria aquest nom tantes vegades, la filosofia de la sospita, no? De què se sospita? De què sospita Freud? De què sospita Nietzsche? Sospiten del llenguatge, és a dir, sospiten de la relació unívoca entre llenguatge i veritat, fonamentalment. Quina és la premissa de la psicoanàlisi en relació al llenguatge? Que allò que fonamenta la relació lingüística és el malentès. Sí? És el malentès. L'altra filosofia que tenim, que és Kierkegaard, podríem dir, no? La relació que sosté el llenguatge, la relació lingüística en Kierkegaard, és l'ambigüitat. Sí? Per tant, des de Hegel ja trobem aquest malestar amb el llenguatge, no? Que Nietzsche vincula clarament a la diferència. No? El nom d'aquest malestar en Nietzsche, que diu la relació, aquesta transformació de la relació entre llenguatge i veritat és la diferència. Sí? Insisteixo, l'important aquí és que ja no hi ha un llenguatge, una relació unívoca entre llenguatge i veritat. Un element importantíssim per plantejar la diferència des de Nietzsche i fent aquest pont de Nietzsche a Deleuze és el cos. Diríem, què és el que es posa enmig, per dir-ho molt esquemàticament de nou,
però o sigui, il·lustrativament, quan dic que la relació entre el llenguatge i la veritat podríem dir que deixa de funcionar, no? Deixa de funcionar com esperem que funcioni, o constatem que de fet no funciona com esperàvem que funcionés, no? Què és el que es posa enmig? Què és el que fa obstacle? No? Que, i que ocasiona justament que la relació entre el llenguatge i la veritat deixi de ser la que esperem, el cos. I què és el que posa el cos allà al mig? Què és el que posa el cos entre el llenguatge i la veritat? Posa la diferència, pràcticament. Sí? L'aportació fonamental, al meu entendre, que fa Nietzsche en el del pensament contemporani és el que a mi m'agrada anomenar corporització del pensament. És simptomàtic, aquí tornem a fer filosofia forense, però és molt simptomàtic que fins aleshores el cos se l'ha esbandit del context del pensament, perquè efectivament el cos fa nosa, i això ho detecta clarament Nietzsche. Sí? Com que el cos fa nosa, o se'l confina a un lloc conceptual que equival pràcticament a la mort, no? Parlem del cos tomba en els grecs, parlem del cos màquina en Descartes, o el mer organisme, podríem dir, no? Allà queda confinat el cos perquè, si no, fa nosa. I el que, la principal aportació, insisteixo, que per mi fa Nietzsche al context del pensament contemporani, és parar atenció al cos en lloc d'esbandir-lo. Parar atenció. Ell identifica que efectivament el cos fa obstacle a la relació entre el llenguatge i la veritat. I en lloc de passar-hi per sobre, ignorar-lo, el que fa és ubicar-se allà, situar-se allà, per transformar la relació entre el llenguatge i la veritat. Sí, això és el que a mi m'agrada anomenar així, corporització del pensament. Sí? És important perquè no és que el cos sigui objecte de pensament. És el cos que pensa, és el cos que estructura la relació, que articula la relació entre el llenguatge i la veritat. Sí? Insisteixo, dir cosa aquí vol dir diferència. I això és fonamental, fonamental. La relació cos-diferència, és, sense això no entenem la diferència entre dos. Sí? Però acabava de dir abans que Deleuze detecta en Nietzsche, en el tractament que fa Nietzsche de la diferència, el seu potencial crític. Ara podeu veure, em sembla, en què consisteix aquest potencial crític. Sí? Quan Deleuze parla de crear concepte, estem parlant d'això precisament. Sí? Molt bé, doncs per tant, des d'aquests preliminars, per veure en quina mesura i en quin sentit es veu operativa la diferència en aquesta proposta de Deleuze, és important parar atenció en el cos, no? Parar atenció en el cos. Hi ha un altre antecedent. No us estic aixafant la guitarra, perquè segurament que Urbilla parla de Nietzsche i d'Espinosa. No, està molt bé, està molt bé. Us dic que ja... No estic fent cap espòil, això és el que vull dir. Però hi ha un altre autor, que és Espinosa, que també posa les bases en el pensament de Deleuzià de la diferència vinculada necessàriament al cos. Com us deia abans, per Descartes i pel cartesianisme el referent ontològic és el que anomenem el subjecte, no? El subjectum, en tant que
com diu la seva etimologia, en tant allò que està a sota de l'ésser, allò que sosté l'ésser. No? El subjecto és de l'ordre de l'immaterial o de la immaterialitat, d'allò que no canvia, d'allò que és immutable, d'allò que és incorruptible, és de l'ordre de la identitat. Sí? Diríem que, i aquesta és una altra transformació fonamental, el referent de la relació llenguatge-veritat, fins aleshores, fins a Nietzsche, ha estat pensada, és el subjecte. El subjecte és el que d'alguna manera, com a subjecte, garanteix la relació d'univocitat operativa entre el llenguatge i la veritat. I aquí hi ha un desplaçament claríssim en què el subjecte perd aquest lloc privilegiat. No? Ho he dit abans. Què és el que ve a ocupar el lloc del subjecte? El cos. Però, ai las, amb un problema, perquè el cos, com us he dit abans, fa obstacle a aquesta relació. El subjecte no fa obstacle, està per sota i la sosté. El cos ve literalment a posar-se al mig, enmig dels dos. Sí? La relació, és a dir, el subjecte més de l'ordre de l'U, podríem dir. D'aquest ordre és també la res cogitans, és la marxar, no? Passat, eh? Sí, passa bé. Exacte. És a dir, anem a fer una genealogia del subjectum i trobem en l'ordre, en la història del pensament occidental, trobem la res cogitans cartesiana, que és una de les formes del subjectum, trobem el jo kantià, que és una altra de les formes del subjecte, i trobem la consciència en la tecnologia, que també és una de les formes del subjecte. En canvi, la res extensa cartesiana, és a dir, el cos, és de l'ordre del material, de l'ordre del que canvia, de l'ordre del que es corromp, de l'ordre d'allò que muta i de l'ordre d'allò que no és idèntic. I el cos, en aquesta imaginari, diríem, és sobretot objecte, com deia. És objecte justament per al subjecte. El cos cartesià, allò que caracteritza el cos cartesià, és que no pot res. El cos, en tant que res extensa, en tant que matèria, i aquí tornem, diríem, a l'idomorfisme aristotèlic, és pura passivitat en oposició a la res cogitans. No m'extenc més. Diríem que davant d'aquest imaginari del cos com a matèria en el sentit de passivitat, sí? A l'espera d'un principi actiu que li atorgui la forma i que per tant que li atorgui el sentit, trobem el cos tal com el planteja Spinoza, que és el cos al qual adherirà Deleuze i que és el cos que efectivament fa obstacle. Podríem dir que el cos que fa obstacle, entès com a diferència, és allò que és a la vegada condició de possibilitat i d'impossibilitat de la veritat, o condició de possibilitat i d'impossibilitat del sentit. I aquí ja comencem a veure que hi ha una altra lògica que està operativa aquí, que ja la trobem en Hegel, eh? I la clau d'aquesta lògica està a la vegada. A la vegada és condició de possibilitat i d'impossibilitat. I aquí ja veiem com està operativa la diferència. Sí? Aquesta ja no és la lògica de l'oposició tal com la coneixem. No? Molt bé, doncs quin és aquest cos que ve a posar-se al mig de la relació entre el llenguatge i la veritat? Que obre la diferència i que és diríem, referent per l'elaboració de la diferència en Deleuze.
com us dic, és Spinoza, i llegeixo de l'Ètica de Spinoza. Diu, abans de continuar, hem de portar a la memòria el que ja hem mostrat, a saber que tot el que pot ser percebut per l'enteniment infinit com a constitutiu de l'essència d'una substància, i consegüentment que la substància pensant i la substància extensa són una sola i la mateixa substància. Aquí trobem una qüestió que és molt interessant i que reforça aquesta concepció de la diferència fora de la lògica dels oposats. O, no és fora en realitat, és dins de la lògica dels oposats. És a dir, la diferència ve aquí a fer justament obstacle a aquesta lògica d'oposició. Sí? El que planteja Spinoza en relació al dualisme cartesià és un monisme ontològic. Sí? Spinoza diu que hi ha una única substància, que la cadira, la bossa, la pastanaga, el Raül i l'arbre participen de la mateixa substància. Només hi ha una única substància. Clar, podríeu dir, home, però no estem de nou ara en l'1, no? No ens torna, per tant, aquest monisme ontològic espinosista a la metafísica de l'1? No comporta, per tant, una restitució del principi d'identitat com a principi ontològic? I la resposta és que no. La substància espinosista és una substància que s'esdevé. I això perquè no és indeterminada, com és el cas de la matèria aristotèlica, sinó que, i aquesta és la lectura espinosa que interessa a Deleuze, sinó que la substància espinosista difereix. I de què difereix? Difereix d'ella mateixa. I aquest és el model que recupera Deleuze per conformar el concepte de diferència. La diferència és diferència en Deleuze en el sentit que difereix d'ella mateixa. Això és el que la fa diferència, que difereix d'ella mateixa. El que observem en la relació entre llenguatge i veritat en Nietzsche, el que estem dient finalment quan posem el cos de diferència del mig, és que la veritat difereix d'ella mateixa. Sí? I que el llenguatge difereix del mateix. Això és el que... Aquest és el tall. Aquest és el tall que comporta el cos, la diferència, al bell mig d'aquesta relació com a condició de possibilitat i d'impossibilitat a la vegada la relació entre llenguatge i veritat. Què és el que succeeix? Què és el que acontece? Que el llenguatge difereix de si mateix, he parlat abans de malestar en relació a aquesta relació, de l'ambigüitat, del malentès, com a fonament d'aquesta relació, i que la veritat difereix d'ella mateixa. Aquí hi ha seria una altra llengua, és la qual, una altra forma de la qual abordar la transformació que obre la diferència. Sí? Però diríem que amb Spinoza el que copsa Deleuze en relació a aquesta substància una és que aquesta substància difereix d'ella mateixa. I en aquest sentit és determinada, no és indeterminada. Sí? No sé si és correcte parlar de model ontològic, però aquest, si m'ho permeteu, aquest seria el model ontològic que Deleuze pren de Spinoza. Sí? I és el model ontològic que li permet, que determina justament la diferència. Sí? Què diu Spinoza en relació al cos, a l'ètica? Diu, de fet, és que la realitat és que ningú fins ara ha determinat allò que pot un cos. Veníem de Descartes, havíem dit que el cos en Descartes no pot res. Sí? Pensem, insisteixo, de nou, en el cos tomba o el cos màquina. Sí? El cos no pot res, és la matèria inert aristotèlica. Ningú fins ara ha determinat el que pot un cos. És a dir,
a ningú ha ensenyat l'experiència fins ara què és el que pot fer el cos en virtut de les meres lleis de la seva naturalesa, considerada com a purament corpòria. I què és el que no pot fer malgrat que, perdó, i què és el que no pot fer si no és que l'ànima li ho determina? Estic traduint el castellà. Llegeixo en castellà millor, d'acord? I així fem més via. Pues nadie hasta ahora ha conocido la fábrica del cuerpo de un modo lo suficientemente preciso como fábrica, ¿eh? La fábrica es un lloc de transformació, bàsicament. La fábrica del cuerpo de un modo lo suficientemente preciso como para poder explicar todas sus funciones, por no hablar ahora de que en los animales se observan muchas cosas que exceden con largueza la humana sagacidad. Tenim un antiespecista en Spinoza, ja. Y de que los sonámbulos hacen en sueños muchísimas cosas que no salían a hacer despiertos. Ello basta para mostrar que el cuerpo, en virtud de las solas leyes de su naturaleza, puede hacer muchas cosas que resultan asombrosas a su propia alma. Además, nadie sabe, y aquí torno al tema de l'aconteciment, de l'esdeveniment i d'aquesta altra causalitat de l'atzar o de la contingència, com a causalitat altra de la causalitat com la coneixem des d'Aristòtil, les quatre causes: material, final, eficient i l'altra que no m'ha recordat ara. Material. Mireu què diu Spinoza. Además, nadie sabe de qué modo ni con qué medios el alma mueve al cuerpo, ni cuántos grados de movimiento puede imprimirle, ni con qué rapidez puede moverlo. De donde se sigue, cuando los hombres dicen que tal o cual acción del cuerpo proviene del alma, por tener este imperio sobre el cuerpo, no saben lo que se dice. Y no hacen sino confesar con palabras especiosas su ignorancia, que les trae sin cuidado, acerca de la verdadera causa de esa acción. Interesante, ¿no? Hi ha dos termes que són fonamentals per entendre com opera la diferència, com obre la diferència en el pensament de Deleuze, que són dos termes spinozians també, i que remeten al cos. Un és la potència i l'altre és la potestas. Tots dos, potència i potestas, són indicadors de la naturalesa del cos en el context d'aquesta ontologia que planteja Spinoza, perquè les dues, la potència i la potestas, diuen de com el cos està en el món. Diuen de com està en el món amb altres cossos, humans o no humans. I les dues remeten allò que un cos pot, la seva capacitat, podríem dir. L'interessant aquí és que la noció de poder no és unívoca tampoc. Poder significa, des del cos, en Spinoza, com a diferència. Sí? Això vol dir que el poder és diferenciat en Deleuze, en Spinoza i després ho serà en Deleuze. Qui desenvoluparà això, aquesta diferenciació del poder, com sabeu, és Foucault, sí? Que parla del poder sobirà i del poder del biopoder. Sí? Això és qui pren el fil d'aquesta diferenciació del poder des de Spinoza a Nietzsche és Foucault. Sí? No sé com anem de temps, ni de pressió òptica. Anem molt bé i... Continua i si algú té alguna cosa a dir o m'interrompre, com hem fet abans, doncs endavant. Jo no vaig continuar. Vinga, no vaig continuar. Deleuze explica la relació entre potència i potestas a l'entrada del seu abecedari. A l'entrada és molt interessant perquè fa l'entrada de la jota, jouir, gozar, en castellà, gaudir. Gaudir. I diu el següent.
Clar, en francès, la potència de Spinoza es tradueix per puissance, potència, diríem aquí, o potencial, i la potestas de Spinoza es tradueix en el francès de Deleuze per pouvoir. Sí, per tant, tenim puissance d'una banda i pouvoir de l'altra. Tenim potència i potestas. I Deleuze diu, no hi ha potències dolentes. El que és dolent, cal dir-ho, és el grau més baix de la potència. I el grau més baix de la potència és el poder. Què és la maldat? Què és? És, i això és fonamental, és impedir algú que faci allò que pot. Això és la maldat. Per tant, no hauria de discutir això, no? La maldat és impedir algú que faci allò que pot. La maldat és impedir d'algú que efectuï la seva potència, que la faci efectiva. Per bé que no hi ha potències dolentes, hi ha poders dolents. I potser tot poder, és dolent per natura. El poder és sempre un obstacle col·locat, o que on posa, a l'efectuació de les potències. Així és com defineix Deleuze el poder. I per tant la relació entre poder i potència, entre potestas i potència. El poder, repeteixo, és sempre un obstacle que on posa a l'efectuació de la potència. Diré que tot poder és trist, diu Deleuze. Tot poder és trist. Vale, deixo aquí de moment. Però aquesta citació ens posa sobre la pista, més filosofia forense, del que al meu entendre enforteix el vincle entre l'operació de la diferència en l'ontologia espinosista i en l'ontologia deleuziana. És a dir, la consideració de l'afecte, el afecto, el afecto. Perquè finalment la resposta a la pregunta per allò que un cos pot, que Deleuze fa completament seva, és que un cos pot afectar i ser afectat. No hi ha manera d'entendre la diferència en Deleuze si no és en remissió a l'afecció. Aquesta és una altra hipòtesi. Diríem que l'afecció és el motor de la diferència. La constitueix com a tal, en Deleuze. Sí? L'afecció. Així com teníem la negativitat en Hegel, en la relació amo i esclau, terminologia de l'esperit, tenim l'afecció en Deleuze. Quin és l'afecte fonamental? L'afecto fonamental. Que diu d'aquesta... que fa operativa la diferència. És el desig. El desig. Jo no sé si heu llegit molt Lacan, si teniu una noció de què vol dir desig. El desig, el deseo. En Lacan, en el pensament de la psicoanàlisi lacaniana... La paraula era desig. Desig, deseo, sí, sí. El deseo. El deseo. Però, diguem... No vull estendre gaire, no, perquè... És que tornava a dir, estàs en el desig i si ens posem a parlar del desig, aquí sí que ens podem, sí, des del punt de vista de les ja ens podem perdre. Però serà interessant que ens perdem, eh? O sigui, és interessantíssim. Aleshores, com que portes... entre... És que són quarts, portes una hora parlant, a part de les interrupcions que hi ha hagut. Sí, sí, sí. Aleshores, voldria donar el descans. Deixem-ho aquí, deixem-ho aquí. Sí, sí. Jo, mentre aneu pensant a veure què podeu anar preguntant, introduint, matisant, etc., de la seva intervenció, conceptes que han quedat dits però no del tot explicats, perquè és impossible fer-ho en tan poc temps,
O jo el que voldria remarcar és la manera sintètica, magnífica, com has anat esmicolant el pensament de l'Asià, al final. Perquè han anat apareixent, i sobretot ara, aquests últims 10 minuts, molts dels conceptes que jo crec, des de la meva perspectiva, que jo ja dic, insisteixo, jo no he estudiat filosofia a l'acadèmia, no he estudiat filosofia a la universitat. Això és d'una banda. I després diria també que has parlat de Hegel, de Spinoza, de Nietzsche, has parlat, és a dir, has fet una història ràpida sobre allò que vindrà a ser el nostre curs de les monografies, perquè, molt sintètica, evidentment, però... Perquè t'hem de situar... Sí, clar, per això ho valoro, per això ho valoro i ho destaco. I a més a més aprofito per recordar als qui encara no tenen del tot present l'interès o la intenció d'aquest curs d'avaluadores aquest any és justament revisar les monografies. I, per exemple, a Palabras de Spinoza, vull recordar que la Laura Llevador vindrà a parlar-nos de Spinoza gràcies a tu. I amb això vull remarcar també la generositat de Begoña, perquè gràcies a ella hem pogut connectar amb una sèrie de persones que vindran a parlar doncs, de diferents... Sí, l'Alba Torrent també ens parlarà de Bergson. Exacte. Després, tu no ho saps, però el Raúl Gavàs ens parlarà de dos llibres que Kant va escriure, perdó, sobre Kant, el Kant de Deleuze, per dir-ho d'alguna forma. Ja estem esperant que el mes de desembre intervingui. El Carlos Díez, que a més d'enginyer i professor de filosofia, és poeta, que és el que ha fet la primera intervenció, es parlarà sobre Hume. Pecados de juventud. Pecados de juventud, va, però mantenidos, que això també en parla de les quan diu que és ser jove. Bé, de Nietzsche ens vindrà a parlar el Gonçal Mayos, que per cert em va dir l'altre dia, em va enviar un mail lamentant que no podia venir, que t'ho digués personalment, que hauria volgut venir, però és impossible, que podia venir. Bé, no sé si amb aquest trànsit que meu explicant tot això, algú ja pot haver concretat alguna pregunta i la voleu formular sobre... Si no, jo tinc més coses a dir, Sí, sobre el desig, sobre tot això que estaves amb l'estar, no? Sí, sí. Ah, molt bé, doncs... A tu t'interessa. M'interessa com un... El desig. No, vull acaparar el... Doncs ara us faré una cosa. Begoña, ja que t'ofereixes de continuar... Però sí, perquè hi ha una cosa que no vull marxar sense dir-vos. Doncs vinga. Clar, pensem en aquesta relació que estableix... En aquesta relació que estableix Deleuze entre la potència i la potestas de Spinoza, no? I diu que el poder justament consisteix a impossibilitar la potència. El poder ve a impedir que hom pugui fer allò que és capaç de fer. Clar, ja es pot imaginar que aleshores la diferència prendrà la part de la potència absolutament en Deleuze. Sí? I això què vol dir? Vol dir que la diferència en Deleuze, aquest principi de determinació, hem dit amb Spinoza que l'ésser no és indeterminat, no? Aquest principi de la diferència com a principi de determinació s'ha desfet de qualsevol impediment. No? Quan dic que la diferència, per entendre com opera la diferència entre ells i per tant com es determina l'ésser, no? Com obre la diferència en relació a l'ésser, sí? Hi ha una radicalització aquí, com us deia, de la potència, i hi ha un menysteniment de la potestas. I això què vol dir? Vol dir que la diferència
no fa seu cap impediment. Que també, dit d'una altra manera, vol dir que la diferència no fa seva cap forma de negativitat, per dir-ho bé. No hi ha operativa cap forma de negativitat en l'operació de la diferència. Sí? I això vol dir que la diferència, en Deleuze, finalment, en clau ontològica, diu del poder o la capacitat d'obertura, sí? El poder d'expansió, podríem dir. No? I això, la relació que té tot això amb el desig, i quina és la rellevància que té pensar la diferència en relació al desig, també diu de la capacitat, com us deia abans, crítica de la diferència, en tant que capacitat, justament, en tant que potència, de construir concepte. Sí? Des de la diferència, Deleuze construeix un nou concepte de desig. I en què consisteix aquest nou concepte? El concepte de desig el trobem a la història del pensament contemporani en diferents llocs. Un punt clau on el trobem, efectivament, és en la quarta part de la filosofia de l'esprit de Hegel, en la lluita de l'home d'estat. El motor, diríem, de la dialèctica és el desig. Sí? Però com planteja Begierde, no? de Hegel? Que és superinteressant perquè és un terme ambigu. Sí? Com planteja, com opera, quina és l'operació d'aquest de guia, d'aquest desig? Per què no és casual que Hegel parli de desig? El desig, segurament, allò que caracteritza el desig ja en Hegel és que és, no hi ha manera de satisfer-lo. El desig és i roman insatisfet. Sí? D'aquí que pugui ser justament el motor de la dialèctica. Que podríem dir que és el motor de la diferència tal com opera la diferència en clau hegeliana. Sí? Quina és la transformació que està operativa en la diferència des de Deleuze que opera una transformació que crea un concepte de desig? L'hem de pensar que a més l'altre referent que té sempre in mente Deleuze, igual que Foucault, és la psicoanàlisi i en concret la psicoanàlisi lacaniana. Clar, què és l'inconscient si no un impediment? No? Què és el trauma si no un impediment? Hi ha tot un seguit, tot un camp semàntic, hi ha tota una conceptualitat vinculada a la psicoanàlisi que Deleuze posaria del lloc de la potestes. És d'allò que fa obstacle a l'efectuació de la potència. Sí? La diferència de Deleuziana no és una diferència en la negativitat, no és una diferència de la falta, que diem des de Lacan, com a hereve de Hegel, el desig és sempre un desig en falta. Sí? En Hegel diem el desig és sempre un desig del desig de l'altre. Que no es veu mai satisfet. Però per això ho reformula la Kant dient el desig és sempre un desig en falta. Mai no hem perdut res. Però la causa del desig és d'alguna cosa. Sí? Aquesta és la dinàmica, la lògica del desig en la Kant. I això és el que aquesta reformulació en concret des d'Espinosa, de la lectura que fa Deleuze d'Espinosa, és que la diferència opera com a motor de determinació en relació amb l'ésser, però en absolut menysteniment de la negativa.